Agafar la bicicleta té un nou al·licient per al Guillermo. Fa servir una aplicació, el Playtorrun, que compta els quilòmetres que fa cada trajecte i ara l'agafa més que abans. Utilizaba la bici con el Bicing, pero me faltaba muchas veces que decidía entre autobús y Bicing, y esta aplicación la verdad es que me ayuda a motivarme a coger la bicicleta y hacer más kilómetros. Quan pedala també pensa en els punts que guanya amb cada quilòmetre. Amb aquests punts pot aconseguir regals directes, entrar en sortejos o tenir descomptes en algunes botigues. És per la publicitat que aconsegueixen aquestes botigues que es finança l'empresa que hi ha darrere el Playtorrun, però l'aplicació té moltes altres possibilitats, com col·laborar amb l'àrea de mobilitat d'un ajuntament. A través dels recorreguts dels usuaris podem treure el que es diu l'aranya o el mapa o el heatmap, el mapa de densitat dels recorreguts que fa la gent. A partir d'aquí, si tu acabes d'obrir un carril bici, vols que els usuaris facin servir aquell carril, intentant incentivar-lo d'alguna manera, donant punts extras. A més d'informar els usuaris del CO2 que han estalviat respecte a altres mitjans de transport, han creat el Barcelona City Challenge, una competició per veure quin districte és on més quilòmetres fan i, per tant, on estalvien més CO2. Bueno, et mires el rànquing que hi ha i llavors dius, ostres, Gràcia, anem quarts. Doncs llavors encara tens més ganes d'agafar la bici per fer més punts. La majoria dels 3.000 usuaris que ja tenen són a Barcelona, però de fet s'hi pot apuntar gent que sigui a qualsevol lloc del món.